Per poder qualificar la participació dels estudiants en un fòrum, primer que tot haurem de crear un fòrum nou. Per això, activem el mode edició, cliquem a Afegeix una activitat o un recurs i seleccionem l'activitat Fòrum. Per defecte, els fòrums no tenen activat el sistema que permet avaluar les aportacions dels alumnes, així que, un cop haguem assignat un nom al fòrum, haurem de dirigir-nos a l'apartat Puntuacions per a configurar-ho. En el menú desplegable Tipus d'agregació, podrem definir quin sistema utilitzar per avaluar els alumnes. Hi ha diverses opcions, com per exemple una mitjana entre les qualificacions de totes les aportacions de l'alumne, o que l'aportació on obtingui més nota sigui la nota final. Si tens dubtes, pots conèixer més sobre les diferents possibilitats clicant a l'icona de l'interrogant. També podràs definir unes dates d'inici i final de les aportacions al fòrum. Les que es realitzin fora d'aquest període no podran ser avaluades. Un cop fet això, podrem desar els canvis. Ara que ja tenim el fòrum creat, haurem d'iniciar un tema de debat on els alumnes podran fer les seves aportacions que, posteriorment, puntuarem. Un cop apareguin les aportacions dels alumnes, podrem començar a avaluar cada una d'elles per mitjà del menú desplegable. Si un alumne ha fet més d'una aportació, el Moodle automàticament farà els càlculs per decidir la nota final d'aquesta al fòrum, segons el tipus d'avaluació que haurem configurat.